se va formar fa 11 anys. De fet, fa poc vam celebrar els 10 anys del club. Com va començar va haver molt de boom, va haver molta resposta de gent del poble i de pobles del voltant, no? Perquè al final Taus no és només d'Amposta, sinó que és de les Terres de l'Ebre. És l'únic club que tenim a les Terres de l'Ebre i volem ser integradors i que vingui gent de tots els pobles veïns. I es va formar tant equip masculí com femení i també escoleta. Llavors, aquell equip incipient femení va arribar a competir en alguns partits de sevens, de 15, però a poc se va anar com desfent, desinflant, i hi ha hagut altres intents de reprendre l'equip, sobretot abans del confinament va haver bastant de moviment una altra vegada, però amb la pandèmia altra vegada va desaparèixer. I ara voldríem reprendre aquest projecte. Jo, per exemple, he estat entrenant els últims 2 anys en els nois, cosa que al món del rugby és bastant comú, que hi hagi equips, o sigui, que els entrenaments siguin mixtes, i venia jo, algun dia venia un altre dia... Vull dir, sempre ha hagut una mica de grupet. Llavors, al principi d'esta temporada ens vam reunir, vam fer unes cerveses i vam dir «Ei, ho tornem a intentar o què?» I de moment estem molt contentes perquè han vingut moltes noies noves, hem recuperat veteranes i a veure si això tira endavant. Vam ser molta gent el primer dia, vam intentar fer molta difusió a través de les xarxes i això perquè vinguessin moltes companyes, moltes noies noves, i la veritat és que va vindre molta gent. Som gent d'edats molt diferents, té cabuda gent de totes les edats, gent que som mares, que tenim ja responsabilitats i això. A vegades passa que per la vida mateixa no te permet prendre aquest compromís de vindre totes les setmanes i això. Però la veritat és que solem ser unes 10 que som més fixes, que ens assegurem que unes 10 persones segur que són per a poder entrenar, cosa que durant la pandèmia va ser ara tanquem 3 mesos, ara ne som 4, ara ne som 2, ens vam acabar juntant els nois inclús per entrenar durant un temps perquè eren molt poques noies. A mesura que ens fem grans, les xiques normalment deixen abans de fer esport, inclús a l'institut deixen de fer esport, n'han fet de menudes, però això, a certa edat com que vas deixant-ho i pensem que l'esport és una cosa molt important, no només a nivell físic, sinó també a nivell mental. Poder fer esport t'aporta un benestar emocional i creiem que és molt important crear un espai en què qualsevol noia, xica, que vulgui fer esport, encara que no tingui experiència, encara que pense que no està en forma, encara que qualsevol cosa, que pugui vindre aquí i tingui aquesta oportunitat de fer esport. Jo me vaig trobar que després de ser mare i voler fer una mica d'esport i això, vaig estar mirant i realment me va agradar el rugby, que hagués pogut anar a handball o hagués pogut anar a futbol, perquè també tenen equip femení. Però me va agradar molt aquesta manera de pensar, aquesta filosofia que hi ha de que tots els cossos tenen cabuda, té cabuda gent de totes les edats, se mira molt pel respecte sobretot a les companyes i als contrincants també, perquè ho veus com una cosa quasi, te diria com si fos d'honor. És una filosofia i és una manera és un joc que és molt bonic al final. La gent pensa que és molt de contacte, que et pots fer molt de mal i realment no és tant. I més nosaltres que realment, per exemple, no arribem al que arriben a fer el primer equip dels nois, de placar-se i de fer tant de contacte. El rugby se caracteritza molt pels seus valors. El valor fonamental del rugby és el respecte. Això és el primer que s'ensenya quan comences a jugar a rugby, el respecte per les teves companyes, per les entrenadores, per l'àrbit. Al món del rugby mai veuràs ni jugadors, ni entrenadors, ni la gent del públic cridant-li a l'àrbit, insultant els jugadors, això no passa mai. I és un valor molt important que volem conservar. El rugby jo crec que és d'aquells que entres i realment se fa una família i totes les teves companyes t'ajuden a millorar, perquè si tu millores, millora l'equip. I aquesta és una de les coses que més me va agradar quan vaig entrar al món del rugby, el companyerisme. El companyerisme, el respecte i el sacrifici i el joc net. El nostre objectiu és passar-ho bé, ho tenim de moment com un punt de trobada, com una manera de fer esport, de conèixer amigues, de passar una bona estona i sense cap compromís futur, des de luego, de que poguéssim competir. Convidem a les noies de les Terres de l'Ebre que vulguin provar alguna cosa diferent, que vulguin fer un esport diferent, que sigui un punt de trobada per a conèixer gent i per a passar-nos-ho bé al final, perquè realment
val la pena. És que una vegada te trobes, dius, ostres, que contenta estic d'haver vingut.